Hola, què tal? Avui us porto un llibre de filosofia amb xistes, que és Mis chistes, mi filosofia, de Slavoj Žižek, que està una mica com... Va, comencem! On t'ho queda? Per què he dit que és un llibre de filosofia amb acudits? Doncs perquè Žižek el que fa és utilitzar els xistes per explicar el seu pensament filosòfic. Però això és un problema, perquè en el llibre, a la part del final, no ho baixen per la gent que no en tenim ni idea de filosofia, però això no és un problema per disfrutar els acudits que hi ha en aquest llibre, que és el que jo he fet. I res, us vull llegir algun dels acudits que m'han fet gràcia. Un político yugoslavo va de visita a Alemania. Cuando el tren pasa por una ciudad, le pregunta a su guía, ¿qué ciudad es esta? El guía le contesta, Baden-Baden. El político le responde de mala manera, no soy idiota, no hace falta que me lo digas 2 veces. Sé que es molt dolent, pero me fa gracia. En un viejo chiste soviético, un oyente pregunta a Radio Ereván, ¿es verdad que Rabinovich ha ganado un coche nuevo en la lotería estatal? Radio Ereván le contesta, en principio, sí, ha ganado un coche nuevo. Solo que no es un coche, sino una bicicleta. Y tampoco es nueva, sino vieja. Y no la ha ganado, sino que se la han robado. Bueno, el clàssic humor soviètic. I una cosa que he flipat d'aquest llibre és que m'he trobat un acudit que jo sempre li havia escoltat a l'Eugenio, que és aquell de si me la tararea. Va el tío del pianista y dice, oiga, que su mono me está metiendo los huevos en el martini. Y el otro está así, dice, no la recuerdo, pero si me la tararea... I es veu, segons això, que és un acudit de l'Europa de l'Est. I no sé si l'Eugenio el va agafar i el va adaptar, o com collons va anar la cosa, però la veritat és que vaig flipar. Paranoia, paranoia, superparanoia. Ara us el llegiré per aquells que no el conegueu. Un hombre está sentado en un bar bebiendo whisky. Hay un mono que baila por la barra y que de repente se detiene junto a su vaso, se remoja las pelotas en él y se aleja bailando. El hombre le pregunta al barman, ¿sabe por qué el mono se remoja las pelotas en mi whisky? El barman contesta, no tengo ni idea. Pregúntenle al gitano, él lo sabe todo. El cliente se vuelve hacia el gitano, que se pasea por el bar entreteniendo a los clientes con su violín y sus canciones, y le pregunta, ¿sabe por qué ese mono se remoja las pelotas en mi whisky? El gitano responde, sí, por supuesto, y se pone a cantar, ¿por qué ese mono se remoja las pelotas en mi whisky? Oh, porque ese mono se remoja las pelotas en mi whisky. De fet, ara faré un dibuix de ese mono que se remoja las pelotas en mi whisky. Per compensar que us he portat un llibre d'acudits amb filosofia que no pots entendre si no tens estudis de la carrera de filosofia, a canvi us porto còmics existenciales, que són vinyetes d'humor sobre filòsofs i les coses que feien els filòsofs, però que a la part del final sí que expliquen la part de filosofia. El llibre està molt xulo perquè els protagonistes són filòsofs com Zenon de Elea, Wittgenstein, Simone de Beauvoir, Albert Camus... Hòstia, dic Simone de Beauvoir, però no Albert Camus. El llibre està molt bé perquè barreja els filòsofs amb referents culturals més pròxims, com per exemple Terminator, Los Caballeros de la Mesa Quadrada, sitcoms, Monopoly, que hi ha moments estel·lars amb el Monopoly, jugant al pòquer... Si voleu aprendre filosofia, us ho dic de veritat, a còmics existenciales aprendreu filosofia encara que no vulgueu. Jo és un llibre que me'l soc llegir al lavabo perquè és on, bueno, potser on estic més filosòfic. I la veritat és que és xulo. Jo he après que Sartre parla de llibertat radical, he après que Zenon de Elea es veu que és un vago perquè creia que el moviment és impossible, que Schopenhauer tenia enveja de Hegel perquè era més popular en aquella època. Fins aquí el vídeo d'avui. No us queixareu, us he donat un 2x1, si teniu llibre d'acudits i un llibre de còmics on aprendreu filosofia i a sobre riureu, o sigui, no us podeu queixar. Així que, si us ha agradat, doneu-li el like, doneu-li a la campaneta, subscriviu-vos, ens veiem aviat, ciao, ciao!